Ara, poquet a poquet, començaràs a moure el cap i donaràs copets a la closca. A poc, perquè et costa molt, sortir de l'ou. Dóna-li un copet i un altre copet. Una mica més. I ara trenquem una mica perquè surti el cap. A veure com surt, a poc. I ara li has de picar més fort, pica fort amb el cap, cops de cap, així, cloc, perquè ara què sortirà? Ara comencem a moure'ns i a estirar i a sortir de l'ou poquet a poquet. A veure, traiem les ales a fora de l'ou, així, molt bé. I ara després de treure les ales ja ens posem de peu. Així. Però ets un ànec, com caminen, com posen els peus als ànecs? Així. Els peus venen fora, ben oberts. I així, molt bé. I les ales, mira l'Eric, com fa l'ànec. Clar que sí, els ànecs són petits i no caminen molt drets, caminen així. I ara començarem a caminar, a moure, guardem les ales. Així, molt bé, anem guardant les ales. I anem picant aquí i allà, que anirem a menjar. Ai, molt bé. Aneu picant. Pica a terra, que has vist un trosset de menjar a terra. Molt bé, les potes ben separades, que camines com un ànec. Molt bé. I ara heu de moure les ales per provar això, què tal que voleu. A veure com moveu les ales. Així, com fan els ànecs. Però no pots volar encara, perquè ets un ànec petit, però mous molt l'ala. Torna-la a guardar, que et poses a menjar. Molt bé. Guarda les ales i a menjar, molt bé. Aquests peus ben aixarrencats d'ànec. Molt bé. I què has trobat per menjar, tu? Jo una herba. Tu una herba. I tu què has trobat per menjar? Un tros de pa. Un tros de pa. Vigila que el pa els hi fa mal, I què? No podeu deixar les ales? Vinga, va. Ja pots anar volant. Vinga, a volar. Emma, venga. Esto es vuelo gallinacio. Baixa, puja, així, molt bé. Heu d'anar seguint l'Emma. Molt bé. No, sou una B baixa. Camina endavant, així, sense xocar. No podeu xocar perquè, clar, si estàs volant tranquil·lament i feliçment i et toquen l'ala, t'ho lligues i caus. Molt bé, Emma, una mica de ritme. Amunt, avall, amunt, avall. Molt bé. Som una B baixa, una mica xurri, però una B baixa. Bé. Ara que esteu practicant, dóna-li bé a les ales, perquè ara ens anem molt lluny, perquè els ànecs poden volar fins a molt lluny i marxar molt lluny a altres països. De tornada tornarem més ràpids, perquè ja sabrem el camí i volarem més. Dale a les ales que te caes. Així, que si no... Exactament. Emma, mitja volta. A veure.